Pels dos bàndols, que ningú ha marcat, potser hagués hagut el primer gol, però ja hagués estat diferent, i potser valoré just, finalment, amb el que ha passat al camp l'empat final. No? Sí, estic d'acord amb tu, en l'ocasió, no? Un partit de moltíssimes ocasions, que ha acabat de 0-0 és increïble, no? Perquè hi ha hagut ocasions. Jo crec que ha sigut un partit equilibrat, entre dos equips, tàcticament, crec que saben a què juguen cada un dins de les seves possibilitats, i jo crec que, bueno, pues, al final, per a mi, un punt per a cada un, jo crec que és just. Això al final ho ha dit molt, no? Sí, al final, el nerviosisme de treure el punt i també, bueno, pues, lògicament, el Lleida jugant quasi volia guanyar, i nosaltres també, no? Però també, els deberes que en la segona part hem tingut moltes ocasions de fer el gol, però al final, bueno, pues, una acció o una altra, imagino l'acció del porter també, no? Que trau allí i la bola tira per allà un equip de regional, no? Però bueno, són coses que passen així en el futbol i que no té més importància, no? Al final el futbol és el conjunt de tot el que s'ha fet en un partit i jo crec que avui han hagut dos equips que volien guanyar, que han necessitat guanyar i que han tingut moltes ocasions. I per el que és el futbol diríem, bueno, pues, aquests equips no han tirat ni a porta ningú dels dos, no? I és tot el contrari, jo crec que han hagut moltíssimes ocasions en les dues àrees, dos equips amb moltíssima intensitat i que al final, bueno, el resultat de 0-0, que no sé, el que de cara a l'espectador era, bueno, pues ha sigut avorrit, no? Jo crec que ha sigut un partit molt intens, de moltíssim ritme, en dos equips de físics molt forts. Bueno, jo crec que això seria el resum del partit. Però s'ha perdut de fer gol, per tant? No, jo sempre vull guanyar. Jo crec que hem fet ocasions per a guanyar, però vosaltres direu no, i el Lleida també hem fet ocasions. Jo tinc que pensar que l'equip ha treballat bé, que hem fet coses interessants, però tu imagina el que hem fet fora de casa. Vostè m'imagina que tindrà notades les accions que hem fet i hem arribat, inclús l'acció del gol no s'ha anul·lat perquè abans ha pitat mans de... no era... pensàvem tots que era fora de xoc i diu que ha pitat mans, però no eren mans, ha pitat el pit seguríssim i a més el jugador m'ho confirma i assegura i perjura que no ha sigut mans. Independentment de les jugades dels gols, també mata... Sí, no, això era per una acció sí. També que no té importància, clar, perquè ja l'altre també, perdó, també han tingut una opció de la, que ha pegat de la fusta un parell de vegades, vull dir que això són el xoc que passa tot això. Independent dels gols, el criteri és entre les targetes, l'entès? No, bueno, no sé, partit molt intens, hi ha moltes jugades de lluita i això és molt complicat per l'àrbit. Entonces, és que no sé ni els targetes que mos ha tret ni les que ha tret al Lleida, no és una qüestió que em preocupi molt. Però a vegades jugadors creatius amb més targeta i altres més defensius que han tingut molt contacte físic... És que t'he dit que no sé ni les targetes que l'ha tret al Lleida i ni a nosaltres tampoc. No, l'àrbit no opinem quasi mai amb una moto de contatge, no? Però que avui no sé, és que no sé opinar d'alguna cosa que no sé si ha tret les targetes més al Lleida que nosaltres, bueno, altres més que al Lleida, no sé. Mister, multitud d'oportunitats, de les dues porteries, gols anul·lats i acabats de 2-0. No marxes, suposo que content amb el punt obtingut perquè s'ha deixat escapar dos a casa. Sí, bueno, jo crec que, bueno, primer ara no estem gens contents, no? Perquè, per una banda, tampoc estem descontents, perquè no hem perdut i quan no pots guanyar és molt important no perdre. Hem fet un partit defensivament extraordinari, per això hem acabat en porteria 0. Però clar, ells també defensivament encara l'han fet millor que nosaltres, perquè crec que Lleida ha tingut més arguments ofensius. Però bueno, és un equip molt difícil de jugar, no casualment porten 5 partits amb aquests 6 ja sense encaixar un gol. Veteranos, saben a què juguen, saben parar el partit... Era un partit molt difícil. Era un partit de 1-0, o 0-1, si al minut 35 en l'única acció, únic remat a porteria de la primera part amb un córner que han tingut una doble ocasió de gol, fan gol, això normalment s'ha vingut passant. En aquesta primera volta molt sovint, es va passar contra el Balears, un xut, un gol. Pues en aquesta ocasió han hagut dos remats de córner amb intervenció de Pau Bosch molt bons i afortunadament, perquè si no ja t'he dit, podria haver-se repetit la història una altra vegada. Això jo crec que ho hem millorat i després tu dius que han hagut multitud d'ocasions.
jo he comptat tant, han hagut molts suïs, suïs del Lleida i de l'Olímpic menys, del Lleida més, que hem fallat l'últim passe, el remat, però han hagut, l'Olímpic ha rematat dos vegades a porteria entre els tres pals. Minut 35, córner, amb doble ocasió, i minut 77, una falta lateral, que Mendo remata i Pau la toca a córner, des de l'escaire. I el seu porter ha tingut quatre intervencions. Minut 38, Vilax se queda sol, és davant d'ell, la para. Minut 39, Pere i sota pals la trauen. Minut 42, una falta lateral que remata Biel allà davant de la porteria, la trau. Després el que és incomprensible, però bueno, que avui no tocava guanyar, és el del córner aquell, que hem tingut la triple ocasió, no? Primera intervenció del porter, després el travesser i després Biel, de davant de la porteria sense ningú, jo crec que està a dos pams, posem 50 centímetres. Moltes vegades li dius als davanters, el defensa se creu que el tema no va amb ells, no? Quan fem un treball de remat, sempre comentem que quan estàs a prop de la porteria, el remat ha de ser de precisió, no pot ser de potència. La precisió és sol en l'interior del peu, quan estàs a prop. T'ho imagina't bien, a 50 centímetres, sense porter i sense res, i li fot amb l'empeina i a reventar, que quasi la trau, crec que ha anat a l'eque. Però bueno, si ja faies això, va ser molt complicat, perquè una ocasió tan clara... Però bueno, és el que ha hagut, i ja et dic, quan no pots guanyar, no perdre tampoc està malament, i si és sense encaixar gol, doncs està bé. Toni, has vist amb un Lleida còmode en quant al joc, davant d'un rival que bueno, controlava bastant la pilota, fins a un moment que dominava no, la parcel·la del joc. Mare de Déu, no ho hem vist, no puc opinar d'això, Gerard, no, és que no he vist res com estàs dient, res. És a dir, el partit còmode jo crec que no era per a ningú, un partit així, amb un equip davant que des que ha començat el partit va al límit del reglament, que no som al límit del reglament, perdent temps cada vegada, doncs al límit del reglament, preparar el partit, faltes... És molt difícil competir amb aquest partit, però bueno, no se pot estar còmode, llavors tu has de posar molt i ells crec que tampoc han estat còmodes. És a dir, el Lleida no ha estat còmode i crec que l'Olímpic encara ha estat menys còmode. I que ells hagin dominat el partit tenint la pilota, no sé, no ho he vist, Gerard, jo no ho he vist. El criteri arbitral amb les targetes t'ha satisfet o no? No... Bueno, jo, sense opinar de l'àrbit, crec que ha hagut una primera part amb un equip molt, molt, molt agressiu que volia que el Lleida no jugués i un Lleida que intentava jugar. I la primera part ha acabat amb dos grogues per ells i tres grogues per naltres més una vermella a la banqueta. Això no és massa normal, llavors ja et dic, has de saber competir amb això. Això vol dir que ells hi ha alguna cosa que fan molt bé i que nosaltres hi havia alguna cosa que no estàvem fent massa bé, perquè si els que hem rebut les patades i les agressions som naltres i ells tenen dos grogues i nosaltres tres i una vermella, és que la primera part no l'hem portat massa bé. Crec que la segona part això ho hem millorat, perquè si no podíem haver-nos quedat amb inferioritat i se desfà la igualtat en un partit. Hem acabat 11 contra 11, podia decidir el partit una pilota parada, ells han tingut una falta lateral, nosaltres un córner amb triple ocasió, o la qualitat individual dels futbolistes. Jo amb qualitat individual dels futbolistes ofensius he vist que el Lleida quan atacava me donava sensació de perill i quan atacava l'Olímpic, doncs menys. El partit s'ha d'acabar un minut a la primera part i tres a la segona. És un tema bastant difícil de justificar també, no? Sí, és que hi ha coses, però ja et dic que jo no vull opinar de... Perquè si opino, segur que diré alguna cosa que no pertoca. Sol he fet la valoració de la primera part, que se perdi sol un minut. Bueno, han hagut jugades a la primera part i a la segona que ha caigut un jugador d'ells al terreny de joc i sense entrar l'assistent, potser ha estat el joc dos minuts detingut i no han entrat ni a atendre'l. I després es compta un. Bueno, aquestes coses. No crec que aquestes accions puntuals hagin influït directament en el resultat, però ja t'he dit que això indirectament el que ha fet és el partit molt difícil, molt complicat, molt poc còmode pels dos equips. És a dir, sobretot per naltres. Per naltres el que volíem és que el joc anés ràpid i jugar, i tindre la pilota, i contraatacar, i atacar, i el que volíem és que això no passés. Ells ho han fet molt bé i nosaltres, bueno, hem dit quatre ocasions molt clares, no? Quatre ocasions molt clares i en segona B, com les que hem tingut nosaltres, no és fàcil. Amb menys guanyarem i farem dos gols si no en teníem. Amb molt menys, ofensivament, guanyarem la setmana passada i farem dos gols. Aquesta setmana amb molt més, amb més encara que avui contra el Balears sol farem un gol i quasi perdem. Llavors ja t'he dit,
Jo crec que hem fet mèrits més que suficients per poder treure el partit endavant. I davant hem tingut un molt bon rival que sap molt bé el que juga. I no hem pogut, i al final el 0-0 jo crec que per nosaltres no és just. Però segurament l'entrenador de l'altre equip dirà que és molt just, no? Quatre ocasions molt clares nostres, amb quatre intervencions d'ells, i ells un córner i una falta lateral. Ja està. Tal com ha anat la jornada, ja sap més greu, no?, d'haver guanyat. No té per què, això és molt llarg. És que no té per què. Te sap tal com ha anat la jornada, és a dir, pues, si ara me paro a pensar, que no m'ho havia parat a pensar, m'hagués sapigut molt més greu si haguessin guanyat els dos primers. Així me sap menys greu. No sap més greu, al contrari, menys. Perquè la distància no s'augmenta. Que la podies haver retallat? Sí, però també es podria haver augmentat. Llavors, si me paro a pensar, pues, tal com ha anat la jornada, continuem amb els mateixos punts que el quart, a un punt del tercer, i els primers van a la mateixa distància, i encara queden 23 jornades, no? 24, no? 19, 4, 23, sí, 23, queda molt.